benvingudes a una nova edició del Picalletres de Televisió de Badalona. Avui encetem temporada. Què vol dir? Doncs que avui és el primer programa d'aquest any. El programa, el concurs, en què l'instrument és... en què la llengua és l'instrument que servirà perquè els nostres centres que ens acompanyen avui vagin sumant punts i es proclamin, potser, guanyadors d'aquest Picalletres. Cada setmana ens acompanyaran dos centres educatius del nostre territori, de la comarca del Barcelonès Nord, amb tres concursants per cada centre. Què és el que hauran de fer? Demostrar les seves habilitats lingüístiques. I com ho faran? Lletrejant paraules en català. També resoldran alguns jocs lingüístics, que el que servirà és per demostrar-nos aquest domini de la llengua i de l'ortografia catalana. Una temporada més, el Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Per això, comptem amb el suport d'un exemplar de la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana que s'emportarà al centre finalista. El centre guanyador, a més, què és el que farà? Doncs representar el nostre territori, la nostra comarca del Barcelonès Nord, a la gran final nacional del Picalletres. Per això encara queda molt, encara haurem d'anar passant moltes fases. Però què és el que es podrà endur el centre guanyador d'aquesta gran final? Doncs es podrà endur un dia sencer ple d'activitats de neu. Ho voleu veure? Gentilesa de la Picatrips. Jo en tinc moltíssimes ganes, jo això no m'ho perdria, però em sembla que a mi no em deixaran participar. En tot cas, els que sé que ho podran fer són els nostres concursants d'avui, que us els presento. Venen de l'Institut de la Riera, l'equip vermell, de l'Institut La Pineda, l'equip blau. De l'equip vermell, el Pol, l'Alba i l'Aia. Què tal, com esteu? Molt bé. Estem nerviosos? No, era. No, que bé, quina sort que teniu. A l'equip blau, Dani, Àngel i Abril, de l'Institut La Pineda. Com estem? Bé. Bé, bé. Sempre, per començar, sempre costa una mica, no estan gaire nerviosos. Bé, jo qui vull saludar és a la nostra eminència, que és qui ens dirà si ho fem bé o no ho fem bé. Jurat, com estàs? Doncs molt bé, Montse, i benvinguda per primer cop al Picalletres. Moltes gràcies. Concursants, bandegeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Molta sort per tots ells, molta sort per tots nosaltres. Explica'm una miqueta la dinàmica i la recordem. Aquesta prova principal del Picalletres, que és aquesta prova de lletreig en català, hi haurà 5 nivells de dificultat creixent. En els 3 primers haureu de lletrejar tantes paraules com pugueu en 30 segons. En els nivells 4 i el nivell 5 haureu de lletrejar una paraula cadascú en 15 segons i ho anirem fent per torns. A banda de lletrejar paraules, ho dèiem, jocs lingüístics, haureu de superar algunes de les proves relacionades amb aquest domini del català. Són l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula. Jo, a mesura que vagi passant, us aniré explicant la dinàmica de cada prova. Quin és l'objectiu? Anar sumant punts, no? Sí? Volem sumar molts punts? Doncs vinga, comencem. Ho tenim tot a punt? Comencem. I comencem amb aquest nivell 1, en què tenim 30 segons. Hi ha un total màxim de 12 paraules, 10 punts per paraula lletrejada, són un màxim de 5 lletres, recordeu, són verbs en infinitiu, i no hi ha homòfons. Començarem per l'equip vermell i començarem pel Pol, per aquest nivell 1. La teva primera paraula és... conte. C-O-N-T-E. Feix. F-E-I-X. Àrid. Amb accent obert. Incorrecte, és una... Bri. B-R-I. Cleda. C-L-E-D-A. Duel. D-U-E-L. Renoi. R-E-N-O-I.
Fra. F-A-R-A. Temps. Molt bé, molt bé. Vinga, ja, ja, així deixem anar una mica els nervis, no? Per començar? Sí. Bé, amb els braços creuats, el pol no. Encara. No, ja no? No. Bé. Vinga, és el torn del Dani, equip blau. La teva primera paraula és feta. F-E-T-A. Cas. C-A-S. Popa. P-O-P-E. Incorrecte, és una A. Corcó. C-O-R-C-O. Incorrecte, porta accent tancat. Mama. M-A-M-A. Auto. A-U-T-O. Truc. T-R-U-C. Torta. T-O-R-T-A. Molt bé, molt bé, molt bé. Ja hem començat, ja tenim el nivell 1, anem al nivell 2. Recordeu que en aquest nivell 2 també són 30 segons. En aquest cas tenim un total de 8 paraules de màxim. Són 20 punts per cada paraula, màxim de 8 lletres i també són, hi podem trobar verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. En aquest cas és l'Alba, en aquest nivell 2. Alba, la teva primera paraula és cràter. C-R-A-T-A. Incorrecte, la porta accent. Dibuix. D-I-B-U-I-X. Biologia. B-I-O-L-O amb accent obert. Incorrecte, sense accent. Creadora. C-R-E-A-D-O-R-A. Emergent. E-M-A-R. Incorrecte, és una E. Ferrer. F-E-R-R-E-R. Matalàs. M-A-T-A-L-A-S. Incorrecte, la porta accent. Empipar. Temps. Jo estic convençuda que moltes de les paraules les sabem, però que això d'estar a televisió i dels nervis, oi, que ens passa a vegades factura? Bé, vinga, continuem. Nivell 2, Àngel, preparat? Sí. Doncs vinga, la teva primera paraula és altern. A-L-T-E-R-N. Banqueta. B-A-N-E-Q-U. Incorrecte, no pots dubtar en veu alta. Buscador. B-A-U-S... C-A-D-O-R. Regalar. R-E-G-A-L-A-R. Espaiat. E-S-P-A-L-L. Incorrecte, és una I. Moneda. Temps. Ja veieu que les paraules cada vegada aniran sent una miqueta més difícils. Ja tenim aquest nivell 1 i aquest nivell 2. Ara és el torn de l'intrus. Hem de recordar que aquesta prova, en aquesta prova de l'intrus tenim tres jocs diferents. Les tres tenen en comú, els tres tenen en comú la mateixa dinàmica. Què hem de fer? Doncs trobar la paraula que no encaixa de les que jo us diré. Si encertem, sumareu 25 punts. No hi ha temps, però sí que hi ha rebot. És a dir, que si no l'encerteu, serà el torn de l'altre equip. Qui farà la prova de l'equip vermell? L'Alba. Qui farà la prova de l'equip blau? L'Àngel. Doncs vinga, estem preparats? La prova, el vostre joc de l'intrus d'avui és aquesta paraula no encaixa. Això què vol dir? Que en aquesta prova us plantegem una llista de paraules, vosaltres el que heu de fer és trobar quina és la que no encaixa semànticament amb la resta. D'acord? Vinga, comencem amb l'equip vermell, jo llegiré les quatre paraules, tu em diràs quina és la paraula que no encaixa, Alba. Anguila. Saitó, bonítol, iuca. Iuca. Iuca, és així jurat? Per què, Alba? Doncs perquè la iuca és una verdura i els altres tots són peixos. Exacte, doncs això mateix. 25 punts per l'equip vermell. Vinga, equip blau, Àngel. Llegeixo les paraules. Mandioca, cibada, patata... Moniato. Mandioca. Mandioca, jurat, què hi dius? No és correcte. Rebot. Cibada. Alba, torno a llegir-te les paraules. Mandioca, cibada, patata,
Moniato. Cibada. Cibada. Què diu el jurat? Ara sí! 25 punts més per l'equip vermell. Alba, per què cibada? Perquè els altres són, bueno, com la patata, que són bulbs, crec que són. Tubercles. Tubercles. Sí, exacte. I la cibada... Doncs vinga, els 50 punts de l'intrus seran anat cap a l'equip vermell. Portem 3 proves. Volem saber a veure com anem? No sé si el jurat, la jurat ens ho explicarà. Jurat, podem saber alguna cosa? Doncs mira, de punts no te'n donaré. El que sí que et diré és que qui porta avantatge és l'Institut La Riera. Oh! Tenim moltes proves encara per endavant. Veurem a veure com continuem. Anem ara al nivell 3. Aquest nivell 3 són 6 paraules en total, 30 punts per cada paraula en 30 segons, al mateix temps que hem fet fins ara, amb un màxim de 10 lletres. També hi trobarem verbs en infinitiu i tampoc hi ha homòfons. Bé, comencem per l'equip vermell, és el torn de l'Aia. Aia, la teva primera paraula és patrimoni. P-A-T-R-I-M-O-N-I. Digestible. D-I-E-G. Incorrecte, es diu G. Sangonera. S-A-N-G-O-N-E-R-A. Campament. C-A-M-P-A-M-E-N-T. Solvència. S-O-L-V-E amb accent obert, N-C-I-A. Espardenya. Molt bé. Ja tenim aquest nivell 3 amb l'equip vermell. Es torna ara de l'Abril a l'equip blau. Abril, preparada? Sí. Vinga, la teva primera paraula és primaveral. P-R-I-M-E-D. Incorrecte, és una A. Assaborir. A-S-S-A-B-O. Incorrecte, B alta. Beneiteria. B-E. Incorrecte, és una B alta. Arxipèlag. A-R-I-X. Incorrecte, és una X. Remugaire. R-E-M-O-G. Incorrecte, és una U. Privilegi. P-R-I-V-E. Incorrecte, és una I. Se'ns ha acabat el temps. Aquests nervis, Abril, aquests nervis. Vinga, anem a respirar a fons, que ho esteu fent molt bé. Ho esteu fent molt bé. Després d'aquest nivell 3, anem a la ràdio oculta. En aquesta prova, el que faran els nostres concursants és veure un seguit de paraules en què en veuran una que està mal escrita. Què és el que haureu de fer? Detectar quina paraula és i, sobretot, corregir-la. D'acord? Els punts no es donaran si no s'escull bé la paraula i es corregeix bé. Podreu guanyar 25 punts i, com en l'anterior, també hi ha rebot. Si no l'encertem, podrem fer el rebot. Vinga, equip vermell, qui fa la ràdio oculta? El Pol. Doncs llegim les paraules en veu alta, podem donar la volta a la targeta, girar la targeta. Les paraules són entrebanc, esvoranc, boomerang. El Pol ha de trobar quina és la paraula que no està ben escrita i detectar i corregir l'error. Pol, quina és la paraula? La paraula és la C, boomerang. I la corregim? La U és una O. Jurat, què hi dius? No és correcte. Rebot. A l'equip blau. El Dani? Dani. Però... Ai, la targeta. Si no, no veuràs les paraules. Jo sort que tinc una veu aquí que em va dient fes això, fes allò altre. No us penseu que jo me'n recordo de tot. Vinga. Tornem a dir les paraules. Entrebanc, esvoranc, boomerang. Tres paraules, hem de detectar quina té l'error i corregir-la. Dani, què hi dius? La B. La B, esvoranc, per què? Perquè va amb B alta. Jurat, què hi diem? Què hi diem? No és correcte. Volem saber la resposta, quina paraula és i, sobretot, com es corregeix, jurat. Doncs el Pol ha trobat l'errada. L'errada era en l'opció C, boomerang,
però no l'ha corregit bé, perquè la paraula s'acaba amb una G, no pas amb una C. Ara ja ho sabem, aquest boomerang acabat amb G, aquests 25 punts que potser me'ls quedo jo, perquè de moment no els hem hagut de repartir, però ara és el torn del Dani. Molt atents, que ja sabeu que si no l'encerten farem rebot. Pots girar la targeta, Dani? Vinga, les paraules per l'equip blau són atracament, assassinat, segrest. Hem de trobar quina és la que no està ben escrita i corregir-la. Atracament, assassinat, segrest. Dani. La B. La B, assassinat. Per què? Perquè la segona doble S solament hi ha una. Jurat. No és correcte. Targeta. Vinga, la targeta per l'equip vermell, pel Pol. Tornem-hi. Atracament, assassinat, segrest. Vale, és la B. És la B, assassinat. Per què? La E d'assassinat és una A. Jurat. Ara sí, correcte. Assassinat, la E és una A. Tot s'escriu, totes les A's d'assassinat. Doncs bé, aquests 25 punts per l'equip vermell. Ara sí, fem una mica de recompte, volem saber com anem. Sí, i respirem, Laia respira. Doncs vinga, aprofitem per respirar. Jurat, volem saber com anem. En aquests moments, l'Institut La Riera ha aconseguit 325 punts. I l'Institut La Pineda n'ha aconseguit 120. Molt bé. Anem molt bé, ells han respirat fons. Jo no puc aplaudir, jo... És una cosa que... Això d'haver de subjectar la tauleta. Però bé, estem tots molt contents. Vinga, continuem? Anem al nivell 4. Aquí ja ens comencem a complicar amb les paraules, nois. Són 40 punts per paraula, un màxim de 12 lletres. Tindreu 15 segons cada un per respondre. Anirem fent per torns, començarem per l'equip vermell, continuarem per l'equip blau. I podrem trobar verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, que ho tinguem tot en compte, d'acord? Jo us diré la paraula. Em faré una petita definició i tornaré a repetir la paraula. Després d'això, vosaltres el que haureu de fer és dir la paraula. Nosaltres ens hem d'assegurar, tant la jurat com jo, que us hem sentit bé, que la paraula l'heu entès, i llavors començar a lletrejar. Serà aleshores, quan digueu la primera lletra, quan començarà a comptar el temps. Sí? Ho tenim clar? Sí? Comencem? Comencem pel Pol. Proseguint. Gerundi. Continuant endavant una cosa començada. Proseguint. P-R-O-S-S-E-G-U-I-N-T. Molt bé. Recordeu que sempre va molt bé tornar a repetir vosaltres la paraula, d'acord? Que això sempre ens va tots molt bé. Vinga, Dani, és el teu torn. Festivament. D'una manera festiva. Festivament. Festivament. F-E-S-T-I-V-A-M-E-N-T. Molt bé. Alba, equip vermell. Fanatitzaran. Futur. Ells o elles faran tornar fanàtic. Fanatitzaran. Fanatitzaran. F-A-N-A-T-I-T-Z-A-R-A-N. Molt bé. Quina concentració que estem tenint en aquest nivell 4. Vinga, Àngel, el teu torn. Diagnosticar. Fer el diagnòstic. Diagnosticar. Diagnosticar. D-I-A-G-N-O amb accent. Incorrecte. Aquesta O no porta accent. Jo he dit diagnòstic, però la paraula és diagnosticar. Equip vermell. Aia,
Policarbonat. Compost polimèric que conté grups carbonats repetits regularment al llarg de la cadena molecular principal. Policarbonat. P-O-L-I-C-A-R-B-O-N-A-T. Molt bé, acabem aquest nivell 4 amb l'Abril. Abril, la teva paraula és anormalitat, qualitat d'anormal, és a dir, no normal. Anormalitat. Anormalitat. A-N-O-R-M-A-L-I-T-A-T. Molt bé. L'Àngel i el Dani van dient que sí, cada vegada que va dient les lletres ells van dient que sí. Clar que sí, molt bé, que el nivell 4 és molt difícil, ho esteu fent molt bé. Anem ara a la gran paraula. Vinga, la gran paraula. Concursareu tots dos equips al mateix temps. Vull saber de l'equip vermell qui ho farà. Laia, de l'equip blau, l'Abril. Les dues dels extrems. Bé, cada equip té 9 lletres. Veureu 9 lletres. Amb aquestes 9 lletres teniu 45 segons per escriure la paraula més llarga que pugueu amb aquestes, combinant aquestes lletres. Han de ser paraules que siguin al diccionari, verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades, però sobretot, tenir en compte, no s'accepten noms propis i no es poden repetir les lletres. Hem de vigilar bé quines són les lletres que veiem. L'equip guanyador rebrà 50 punts en cas d'empat. Si feu una paraula correcta amb les mateixes lletres, amb el mateix nombre de lletres, repartirem els punts 25 i 25. Tenim clar? Sí? Doncs quan jo us digui, fem compte enrere i girem la targeta. 3, 2, 1, ja la podeu girar? Comença el temps. Recordem que veuen aquest reguitzell de lletres. A casa també les veieu. La I, la R, la O, la F, la D, la U, la A, la R i la L. 15 segons. Temps, mans amunt. Ho tenim. Vinga, si heu escrit més d'una paraula, encercleu sobretot, marqueu, subratlleu quina és la paraula que voleu ensenyar, que hem de saber quina és la que heu escollit. Vinga, comencem per Laia, li donem la volta a la pissarra. Ens dius la paraula en veu alta? Fora. Quantes lletres té? 4. Fora. 4 lletres. Jurat, què diem? Correcte. Abril, el mateix. Ràdio. Ràdio. 5 lletres. Jurat. Abril, ensenya a la càmera que la puguem veure bé. Correcte. Ràdio té 5 lletres, fora té 4 lletres, 50 punts per l'equip blau. Jo el que vull saber ara, amb aquestes lletres, ells n'han fet 4 i 5, però quina era la paraula més llarga que podien fer, jurat? Jo t'he vist molt concentrada. Tu no t'ha sortit la paraula més llarga? Mira, t'he de dir que no. Ah, és el primer programa. Doneu-me una mica de marge perquè jo hagi de pensar. Tens raó. Pensa que tinc 25 punts de no sé quina paraula que et puc donar, eh? És veritat, és veritat. N'has fet alguna de paraula, però. Vinga, quina és la paraula més llarga? Doncs la paraula més llarga que podíem fer era floridura. Floridura. Molt bé, la gran paraula ja la tenim. Ens queda la darrera prova, que és la del nivell 5. Vinga, nivell 5, 100 punts per paraula, poca broma. 100 punts per paraula.
A partir de 12 lletres. També tindrem 15 segons per lletrejar cada paraula, una paraula per cada concursant, i podrem trobar verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, de la mateixa manera que ho fèiem abans. Igual que el nivell 4, jo us diré la paraula, us llegeixo la definició, torneu a repetir la paraula, jo us ho recomano, que així sabem tots que l'hem entès bé. I el temps no començarà fins que no digueu la primera lletra. Sí? I tornem. Pol, tornes a començar tu? Sí? Sí. Vinga. Pluricultural. Que conté o aglutina cultures diverses. Pluricultural. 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 Molt bé. Equip blau, Dani, som-hi. Seleccionador, persona encarregada de la formació i de la direcció d'una selecció esportiva. Seleccionador. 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 Molt bé. L'Alba ja em somriu, que ja sap que li toca a ella. Alba, subconsciència. Activitat mental que no és totalment conscient. Subconsciència. Subconsciència. SUBCONCI. Incorrecte, t'has deixat la S abans de la C. Mira que l'anava pensant ella, eh? Mira que l'anava pensant. Els nervis. Vinga, Àngel, el teu torn. Indesxifrable, que no es pot desxifrar. Indesxifrable. Indesxifrable. INDESXIFA. Incorrecte, t'has deixat la F, la R després de la F. Ens hem menjat la R. Aia, la darrera paraula per l'equip vermell. Predictibilitat. Qualitat d'allò que es pot predir. Predictibilitat. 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 Molt bé. Abril, la darrera paraula és amperimètrica. Relativa a l'amperimetria, que és una tècnica de mesurament de la intensitat del corrent elèctric. Amperimètrica. Amperimètrica. E-M. Incorrecte. Aquesta paraula comença per A. És que són molt difícils. Amperimètrica. És que són difícils totes les paraules del nivell 5. Clar que sí. Bé, vinga, ara ja ho tenim. Anem a fer recompte de punts, volem saber com ha anat això. Jurat, què me'n dius? Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut La Riera ha aconseguit 645 punts. I l'Institut La Pineda n'ha aconseguit 350. Ara sí que aplaudeixo. Jo deixo la tauleta i no vull llegir més paraules. Clar que sí. Ho heu fet molt bé. Molt bé. Us heu passat bé? Sí? Us hem passat bé? Bé, això és el principal. Recordem, el Picalletres, venim a aprendre ortografia catalana, però sobretot venim a divertir-nos. Institut La Pineda, Institut La Riera, moltíssimes gràcies. Nosaltres no ens queda res més que acomiadar-nos. Tornem en el següent programa. Que vagi molt bé.